Bueno, a mi m'agradaria revisar un prec que realment són dos, no? Des de Compromís, després de diverses queixes que ens han aplegat del veïnat, vàrem presentar una moció per tal d'impulsar l'eliminació de barres arquitectòniques en passos de vianants del nostre poble, que malauradament, doncs, avui en este plenari no s'ha debatut. I no s'ha debatut exclusivament perquè l'alcaldia, que és qui decideix i qui té la capacitat de decidir l'ordre del dia, no l'ha volgut incloure com a un punt de debat. Una vegada vam rebre la convocatòria i al veure que no estava, vàrem consultar els motius pels quals no es va incloure i se mos va informar que és perquè ja existeix un pla que ja s'ha passat pel plenari. Independentment de que ja existís com pla, que evidentment està incomplint-se i no està anant al ritme que hauria d'anar perquè existeix una situació insostenible per a molts veïns de barres arquitectòniques, espais de vianants, així ha passat una cosa molt greu, i és que se'ns ha impedit, no únicament a Compromís, sinó a tot el plenari, la possibilitat de debatre sobre aquest tema. Perquè si realment el PSOE creu que ja s'està duent a terme l'eliminació de barres arquitectòniques en aquest poble, que ja ho tenien en ment, o el mateix que venen a contar-nos sempre, venen ací, ho explica i voten en contra de la moció, que no passa res, o presenta una esmena, o intenta parlar amb nosaltres prèviament a la convocatòria i es demana que canviem la redacció, com precisament varen sol·licitar nosaltres per escrit i per la Junta de Portaveus les esmenes de Convergència Ciutadana. Però vostès el que han fet ha sigut impedir el debat. I això, al meu parèixer, és democràticament molt greu. Ho vàrem dir en el plenari passat i ho torne a dir ara. El seu sectarisme cap a tota proposta de Compromís no s'està fent ningú bé, ni a l'equip de govern ni a este poble. Ho varen fer en el plenari passat amb la moció, amb la proposta de moció del Wifi per impedir la seva votació. Varen haver de recórrer al síndic de greuges perquè ens donen informació i documents. No mos deixen ara plantejar mocions com avui al plenari, etcètera, etcètera. I el pitjor de tot això és que van de la mà del Partit Popular. És a dir, hauríem d'estar treballant conjuntament perquè la dreta, tant de mal ha fet en este poble, no torna a gestionar un euro de diners públics, i vostès avui mateix en este plenari, com ja va ser en costum, aproven esmenes amb el Partit Popular, com ha sigut el cas de l'Ordenança de Convivència Ciutadana, no? No estan donant-se compte que el seu odi cap a Compromís, al final, a qui afecta és als veïns i veïnes, perquè si precisament esta és una petició veïnal per al bé del poble. Els passos de vianants tenen barres arquitectòniques i no s'ha solucionat des del 2015 que governa el PSOE fins a dia d'avui. Estar més pendents de nosaltres amb no sé massa bé quin objectiu que més pendents que de gestionar, al final és que va passar-los factura. És tanta la seva obsessió en nosaltres que fins i tot en l'anterior plenari així es va dir que el dia que jo havia accedit a la documentació que demostra lo pendents que arriben a estar del que fem o del que deixem de fer. Però, com comentava, jo és que pense que això no es fa ningú bé. No es fa ningú bé, primer, perquè no està invertint el temps on l'hauríem d'estar invertint, que és en gestionar, que és en fer tot el possible perquè la residència centre de dia sigui una realitat, en reunir-se en la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, en fer un casal jove, en treballar precisament també per eliminar quan abans les barres arquitectòniques, etcètera, etcètera. I segon, perquè encara que els costi d'admetre-ho, després de 6 anys, Compromís està consolidat en aquest poble i no únicament això, sinó que aspira a gestionar-lo. I vostès estan en minoria i han d'arribar a acords amb la resta de partits, que és la voluntat de la ciutadania i que així es va expressar en les urnes. Per tant, jo simplement volia fer dos precs. El primer és, evidentment, que impulsen urgentment l'eliminació de barres arquitectòniques al nostre poble, que impulsen el pla que ja està o que impulsen un nou, però que s'eliminen les barres arquitectòniques dels passos de vianants quan abans. I el segon, evidentment, també és que deixen el seu sectarisme a un costat i no tornen a fer el que han fet avui impedint este debat necessari.